¿Cierto? Una casa de 45 habitacions i 3.500 metres quadrats. Què et sembla? Tinc uns mosaics fantàstics i les millors vistes d'aquesta ciutat i del mar. Si voleu, després us convidaré a casa meva, però abans, permeteu-me, us expliqui una història, la història d'aquest lloc. Tot comença fa molts i molts i molts anys. Mira, quan jo era tan petita com tu, aquest paisatge que veus era ben diferent. Això eren turons envoltats de zones d'aiguamolls i 80 centímetres més en baix. Què heu fet? Teniu poders. Deixeu, sisplau, de fer créixer el mar, eh? Sí? Ja està. Deixem així. I com deia, doncs, aquest turó té una pendent, i la pendent no es pot construir, així que el que van fer els grecs va ser aterrassar-lo. Mireu, per l'assa superior, amb un, sou monoteistes? O contràriament a això, creieu en moltes divinitats, sou politeistes? Ningú. És una pregunta inquietant, eh? Déus, tenim un Déu per cada cosa. Eh? Mireu, aviam, tu, saps què et passarà un dia? Que t'enamoraràs. Déu del sol, Déu de la bellesa, la masculina, eh? Déu també doncs, de la música. En canvi, la seva mare era una princesa, la princesa Coronis. I la pell queia a tires. Venien aquí en busca de la seva sanació. Els sacerdots els hi feien banys purificadors. Penseu que aquí hi ha pous, hi ha cisternes, hi ha filtres d'aigua allà dalt i després dietes riques en vitamina C. Un cop això s'havia acabat, els tancaven a la batona. Al costat d'Esclepi, un altre temple dedicat segurament al seu pare Apolo. Eh? El senyor Noumas va creuar el cap nord-europeu amb un gran vaixell. Portava uns vestits de seda, abans, eh? Sempre tingui la possibilitat de poder veure i escoltar. També repeteixo i m'agrada molt ser insistent en això. Si algú té necessitat d'asseure's, allà li tinc reservada una pedra perquè es pugui doncs, acomodar i descansar a la gran plaça pública. Mentre esteu caminant, fixeu-vos que en el fons teniu la illa, la Paleàpolis, la podeu veure allà. I tots aquests pins que hi ha aquí, no hi eren quan jo vaig néixer. Després, al mig, un brocal per poder-la extreure. L'aigua és necessària per beure, per cuinar, pels animals, pels ous, per netejar-se, per netejar la roba, els estris de cuina, etcètera, etcètera. I tot i que tenim dos rius, repeteixo, aquesta ciutat també té 42 cisternes, entre públiques i privades. Edifici. Bé, podem seguir quan estigueu tranquil·lament. Agafeu-vos el vostre temps, no tingueu pressa. La vida és breu, però no tan breu com per cor. I ara ja tranquil·lament, quan estigueu ja a veure aquest espai, doncs proseguirem i podeu pujar per veure la imatge que teniu de l'estoa, veure els àmbits d'habitació. Bé, anem passant, sisplau. Això d'aquí són sitges, per estocar el cereal. Són sitges de l'època de Cató, prèvies a la fundació de la ciutat, que després van quedar amortitzades. I ara sí. Déu, s'han arribat a arruïnar allà, perquè els romans ens encanta apostar. Així que tu hi anaves, un dia assolellat com el d'avui, i deies, jo aposto per aquesta auriga. De fet, anaves per colors, el vermell, el blau, el groc, i apostaves una cantitat escandalosa de diners. Et dic, molta gent s'havia arruïnat. I finalment, les termes. També un espai públic. Era el Mauri de la Higiene. Entraves per aquella banda. De fet, ocupen tota una illa. 35 per 70.
trencava per aquella banda i anaves a parar al vestuari. Primer t'havia rebut el porter, que solia ser un esclau, i allà ja començaves a sentir l'olor de la fusta cremada, l'olor dels olis de romaní, dels pètals de rosa, que després t'aplicarien a les teves pells. T'endinsaves i anaves fins a la palestra, un espai a l'aire lliure, per començar a fer els primers exercicis gimnàstics, per fer alguns estiraments. Aquí hi tenim un pou, 27 metres de profunditat. I allà baix veieu que hi ha un banc de fusta amb forats, ho veieu? Són les retrinae. Allà s'hi va fer pipi caca. El Gerard, tu més que ningú, esclar. Podien fotejar, condemnar a l'ostracisme.